exclusiva a l'Esbarjo de Cardedeu es va projectar una sèrie de curts anomenats Billy Janet i altres cròniques marcianes, organitzat per TEA Vallès Oriental. Nosaltres ho hem donat per a tot el col·lectiu autista, de totes les edats. O sigui, va dirigit al col·lectiu autista. Avui hem triat unes pel·lícules que són curtes Sí. i que són més aviat infantils, però pot ser per tothom. Sí. L'organització va decidir fer un cinema inclusiu perquè molts dels seus familiars amb autisme quan van al cinema s'angoixen, ja que el so és massa fort, hi ha molta llum o hi ha molts moviments. Llavors va sorgir aquesta idea de projectar una sessió adaptada a les seves necessitats, amb llum més tènue, amb so més moderat. A part, hi havia un espai de calma per qui no volgués veure més la pel·lícula. Aquest espai és on podien estar relaxats, jugar amb joguines o inclús dibuixar. Són curts, són pel·lícules, són dibuixos animats totes, són diverses, són diferents pel·lícules de dibuixos animats i són molt curtetes, o sigui, són de diferents temàtiques. El 30 de novembre a les 19 es farà un taller de teatre